Parlem encara de més celebracions també aquest dissabte a la nit i a Vilafranca. Més d'un centenar de persones van retre homenatge a Ricard Serra en la nit de la República. El quintinenc Ricard Serra, expresident d'Òmnium Cultural al Penedès, es va emocionar al rebre el quart premi Salvador Mendares, que atorga la secció local d'Esquerra Republicana de Vilafranca. El lliurament tenia lloc dissabte en el decurs de la nit de la República, que va reunir més d'un centenar de persones a Cal Bolet. El premi ha recaigut per primera vegada en 4 edicions en una persona en comptes d'una entitat o institució. Ricard Serra, que es va mostrar molt agraït i emocionat, va explicar que sol no hagués fet res i va dedicar el premi a tots els grups i entitats en els quals ha estat al llarg de la vida. Jo l'oferiré, aquest premi, a tots els grups de persones que m'han acompanyat al llarg de la meva vida, des quan era jove a l'escoltisme, fins als anys de regidor a l'Ajuntament de Sant Quintí, no cal dir els anys d'Òmnium, que jo ja hi vaig entrar fa molts anys, amb la DEC, que és dir la Delegació d'Ensenyament Català, que vam fer tota una sèrie d'activitats en una època que el català justament començava a introduir-se a les escoles. Després també estic en un grup d'estudis a Sant Quintí i amb la gent gran, el Consell Consultiu del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. Serra va cloure el seu Parlament afirmant que abans no es mori li agradaria veure constituïda la República, desig que va posar el teatre dempeus per ovacionar-la. El jurat del quart premi Salvador Mendares ha valorat la feina feta per Serra com a activista a favor de la llengua, la cultura i la defensa del Penedès i Catalunya en les diverses organitzacions en què ha participat, com la DEC, Òmnium Cultural de l'Alt Penedès, el Casal de la Gent Gran de Sant Quintí o Esquerra Republicana de Catalunya. La portaveu del jurat, Txell Montserrat, tampoc descuidava la seva faceta a favor de la dansa popular. Quan vam començar a rumiar, de seguida ens va venir al cap la persona d'en Ricard Serra, per molts motius, perquè porta molts anys col·laborant amb tot, des de la dansa tradicional, des de la llengua catalana, des de com a mestre de català, com a expresident de l'Òmnium Cultural, moltíssimes coses que l'escriure o el redactar els motius del premi encara ens ha convençut molt més que mereix totalment aquest premi. Durant la nit de la República, Àngels Cerarols i Jordi Belda van oferir una lectura dramatitzada de cartes d'exili i també va actuar un grup de grallers, entre d'altres. La concessió del premi serveix per recordar la persona del doctor Salvador Mendares, regidor a l'Ajuntament de Vilafranca i diputat al Parlament durant la República. I hem de